Salvajisme. Rata de dos patas, te estoy hablando a ti. Tinc clavada al meu clatell, més de 30 anys després, més de 30 anys després, la teua porca, maleïda, opressiva, indecent presència, la teua mirada inquisitorial. Llardós, porc, miserable, malnascut, carronyer de merda, que controles encara, avui, ahir, des de fils invisibles i perversos, la meua vida. T'escanyaria ara mateix, amb aquests dits, amb aquestes mans que se'm contrauen de dolor. T'escanyaria, si no fos que em moriria de fàstic només de tocar-te. I jo no vull morir, encara que hagis assassinat el més innocent que vivia